Una trucada telefònica pot marcar el que passi a partir d'ara a la frontera entre Rússia i Ucraïna. Tots dos països hi estan concentrant forces militars i es tem que en qualsevol moment hi pugui haver una escalada bèl·lica. És per això que s'espera que la trucada que es farà aquesta tarda al president rus Vladimir Putin i al nord-americà Joe Biden serveixi almenys de moment per rebaixar la tensió. Són les fotografies que proven la creixent acumulació de forces de Rússia a prop de la frontera amb Ucraïna. Hi té ja 70.000 soldats i Washington creu que el ritme actual a finals de gener haurà arribat als 175.000, suficients per intentar envair el país veí a qui ja fa setmanes que ataca amb campanyes de desinformació a les xarxes. Putin encara no hauria decidit a fer el pas, però de moment ja ha aconseguit que saltin totes les alarmes, de Brussel·les a Washington, passant lògicament per Kíev i les trinxeres que separen tots dos països. Tant que Joe Biden s'ha vingut a fer avui una videotrucada amb el cap del Kremlin, primer per mirar de rebaixar la tensió, però sobretot per fer-li saber que qualsevol agressió tindrà un cost econòmic molt seriós per Rússia. On financial sanctions, we've consulted significantly with our allies and believe we have a path forward that would impose significant and severe harm on the Russian economy. You can call that a threat, you can call that a fact, you can call that preparation. Els Estats Units no contemplen per ara la intervenció del seu exèrcit per frenar una eventual invasió russa d'Ucraïna, però sí que es prepara per reforçar la seguretat dels membres de l'OTAN que són més a prop de Rússia i facilitar ajuda militar a Kíev, com ara aquests tancs que han exhibit el Dia de les Forces Armades ucraïneses. Pel que fa a la posició de Putin, li dirà a Biden que si vol rebaixar la tensió li doni garanties legals que l'Aliança Atlàntica no acceptarà mai a Ucraïna o altres països exsoviètics com a membres. És una demanda inassumible per l'OTAN i es fa difícil pensar què li pot oferir el president nord-americà al seu homòleg rus per satisfer-lo. D'aquí que tant la Casa Blanca com el Kremlin considerin la trucada d'avui com a important i necessària, però almenys oficialment no esperin gaires avenços immediats per frenar l'escalada de tensió a Ucraïna. Xesco Roberter, TV3, Washington.